Representantes del panorama musical internacional tienen una cita en el Palau de la Música de Valencia. Els pròxims 22, 23 i 24 de novembre, la capital del Túria serà seu del Fòrum Internacional de Música «Anem a escoltar-nos». Es tracta d'un esdeveniment únic enmarcat en la celebració del 30 aniversari del Palau, amb l'objectiu de situar-ho en l'epicentre del debat musical. Pensàvem i pensem que fer un, un fòrum de debat és un colofó d'or a les celebracions pel 30 aniversari i, i poder fer que del Palau de la Música a la seu d'un esde esdeveniment com este ens semblava una manera eh, important de ficar diguem, la guinda al pastel. El Fòrum Internacional comptarà amb ponències, taules redones i debats d'especialistes i representants de països de tot el món. A més, tot això crearà un ambient de reflexió en el que podran participar tant professors com alumnes de conservatoris, així com professionals del sector. La idea que sempre hem tingut és que més que un congrés que aborda una determinada te temàtica i sembla que té una característica intrínseca unidireccional, la nostra idea no era ixa, sinó era la de que fos un lloc d'encontre on escoltar-nos uns als altres, una manifestació que, que bueno, en, pensàvem que era la manera en la que podíem posar en valor la, el, nostre, el nostre projecte. No? Els assistents que desitgen inscriure's al primer fòrum internacional de música celebrat a València, podran fer-ho de forma online per mitjà del pagament d'una entrada de 20 euros per al públic general i de 10 euros si sés estudiant. Serà una ocasió única per als amants de la música que vulguin formar part del que serà el punt i final del 30 aniversari de l'Auditori Valencià.